El gavià argentat és una au marina que s'ha expandit a la Garrotxa a través dels rius. La seva presència a la ciutat ha anat en augment, fins al punt de generar molèsties als veïns pels seus excrements corrosius i l'agressivitat que mostra quan protegeix els nius. D'alguna manera s'hi deuen sentir còmodes, no tenen predadors, no tenen competència i són animals que s'adapten bé a les condicions que hi hagi. I per tant, la seva situació és la condició de plaga, entre cometes, en el sentit de dir, si no hi tens depredadors, si tens menjar, si tens condicions de no ús de l'espai, per tant jo ocuparé aquest espai. Per tal d'estabilitzar la població d'aquesta espècie invasora, l'Ajuntament d'Olot porta a terme durant els mesos de març i abril una campanya de control. Una empresa especialitzada aplica la tècnica de punció dels ous en els primers estadis d'incubació, que evita que neixin els polls. Com que els gavians són animals territorials, molts dels nius ja estan localitzats, però els avisos ciutadans són claus per a detectar-ne de nous. Perquè és molt important que la gent ens avisi d'on estan els nius. Nosaltres veiem els que veiem, però si veuen més nius dels que nosaltres, o és igual, els que vegin, que ens puguin trucar, que puguin trucar al Consorci Sigma o a l'Ajuntament, perquè farem les accions pertinents d'anar a punxar. També dir que no ens és possible sempre punxar els ous, a vegades per problemes d'accessibilitat al teulat en qüestió, a la teulada en qüestió, perquè no trobem el propietari, perquè ens fa tard, per lo que sigui. I altres vegades perquè la inestabilitat de la mateixa construcció, sobretot en el casc antic, ens impedeix poder accedir d'una manera segura o d'una manera prou segura en aquestes això. L'Ajuntament i el Consorci Sigma demanen als ciutadans que s'adrecin al telèfon 972 27 48 71 si tenen qualsevol informació al respecte. En el marc d'aquesta campanya, l'any passat es va actuar en una vintena de nius i es van fer puncions en una trentena d'ous. Aquestes accions s'han de complementar amb una sèrie de bones pràctiques, com ara mantenir les teulades netes o evitar que els animals accedeixin a restes de menjar i deixalles orgàniques.